Com podem treballar per una IA ètica i útil? Útil depèn de l'objectiu que tu tinguis. Hi ha IAs que permeten assassinar i si el que vols és fer això, t'ho deixen fer. D'altres, a nivell d'ètica, jo crec que com a societat sempre es diu que els enginyers estan donant respostes a les preguntes filosòfiques que portem segles fent-nos. Llavors, si han de fer via algoritmes o via predicció o via altre tipus de desenvolupament tecnològic, són qüestions que com a societat ens hem de plantejar. Quin ús volem fer d'aquesta eina? Igual que fa 20 anys es va començar a regular tot el tema de la tecnologia de modificació dels gens, ara hem de desenvolupar regulació, decidir com a societat què volem fer amb aquest tipus d'eines i fins on les deixem arribar. El que trobem és que la intel·ligència artificial el que ha fet és que, en comptes de trobar un conjunt de respostes, com podien ser la llista d'enllaços de Google o d'algun altre cercador, el que trobem ara és una única resposta sintetitzada que, en principi, ens fa aquest resum. Què passa? Que això no ens deixa, encara que tinguéssim filtres personals, biaixos del nostre historial de cerques o el que sigui, la intel·ligència artificial o les eines que la fan servir actualment et donen una única resposta. I això canvia completament el paradigma de com accedir a la informació. Les eines com ChatGPT o els traductors automàtics clàssics el que et donen és una ajuda, un primer esborrany, un primer resum d'una informació que tu cerques o d'una tasca que li demanes. El que ens hem d'entendre que aquest tipus d'eines són petits esborranys que ens han d'ajudar a continuar la nostra cerca. És una primera etapa de la nostra fase d'accés al coneixement. Mai ha de ser l'última. El vídeo i l'audiovisual en general té un relat que és lineal, que no et permet cercar en diagonal, no et permet la lectura en diagonal, no et permet altre tipus de coses. El consum, això els que ho estudien ho saben molt més, a nivell d'activitat cerebral és molt més passiu. La lectura, el que hem de fer és no oblidar el potencial que té la lectura, perquè el que ens està passant és que baixen els nivells de comprensió lectora. Si baixen els nivells de comprensió lectora, també afecta a com consumim l'audiovisual. Hem de ser capaços de poder retenir informació i entendre la complexitat. És quan tirem cap a una hipersimplicitat amb un món complex, passen les coses que estan passant últimament.